l'associació Via Pirena ha netejat aquesta setmana l'entorn més immediat del poblat neolític de Can Isaac. Membres d'aquesta associació, juntament amb alumnes de l'Escola d'Oficis que gestiona la mateixa entitat, han deixat neta de vegetació la parcel·la on es troba el jaciment. Els responsables de Via Pirena, que el passat mes de juny van signar un conveni amb l'Ajuntament de Palau-Saverdera per donar a conèixer el patrimoni local, volen començar ben aviat a fer tallers i activitats didàctiques al voltant del jaciment i és per això que ja han començat a arreglar aquest espai. El poblat neolític de Can Isaac existia amb tota seguretat 4.600 anys abans de Crist. Està format per una gran cabana reconstruïda i per les restes de 5 cabanes originals. També s'hi poden veure cisternes, sitges i fogars que donen una molt bona idea dels canvis que va comportar el pas de la vida nòmada a la sedentària.